És una psicòloga que té 1 milió de seguidors a les xarxes i que ja ha publicat 4 llibres i que és una grandíssima divulgadora. Ja ho veureu, ella és Elisabet Clapés. Benvinguda. Què tal? Hola, Elisabet, què tal? Com estàs? Moltes gràcies, molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Tens un nou llibre. Tinc un nou llibre. Tens molts seguidors. Uns quants. Tenim així, mira que bonica aquesta foto teva així. Oh, Tu no eres mira. el problema, Mira, molt bé. I en el llibre, entre altres coses, que acabes de publicar, Tu no eres el problema, entiéndete y sana tras el vínculo, ¿no? Vamos parlar-nos de los narcisistas. D'este perfil de persona que tu a més li afegeixes alguna paraula més, no? Els narcisistes i els psicòpates. O sigui, unixes tot ahí. O sigui, que és una Bueno, persona... no, són dues persones diferents, però de vegades es dona de manera conjunta. Molt bé. I tenim així un joc, no? Perquè ens ensenyes quines són les característiques així d'entrada d'esta persona. Per poder identificar, en Com casa, són? en el nostre entorn, en el treball i això, si tenim una persona narcisista i psicòpata. Narcisista sona... Si vols sona un poc, no dic guai, però bueno, com que no... Més lleuger, més lleuger. Però... Bueno, és que encara pot ser de lleuger. Ah, sí? Pot ser. Pot ser. Però ja si Pot juntes ser. psicòpata narcisista ja sona un poc a thriller, això, no? Bueno, sí, aquest és el problema, que s'entén com a thriller, com de pel·lícula, i no cal. No cal que... Els tenim a la vora, vols dir? Els tenim a la vora. Va, i com comencem a fer això? Quines característiques té aquesta persona que és narcisista? Doncs mira, aquí I en tenim alguns característiques de tot, que poden i no poden ser. Començaríem per les mentides. Vale, són gent que menteix. Són gent que vol fer el que vol i com això normalment té conseqüències perquè no respecten els altres, se veuen amb l'obligació de dir mentides per tapar, per no assumir les conseqüències. Fan una realitat creativa. Però, Podem dir-ho així. Conten unes Si ho vols troles que dir així, flipes. si Va. ho Però vols són dir així. mentiders de A mena. veure. Molt bé. Sí. Què més? Això és clara. Manipulació. Podríem dir que són persones molt manipuladores perquè una vegada més, per aconseguir el que volen, fan el que faci falta i moltes vegades això és manipular. Utilitzen cert encant per manipular-te Sí, d'alguna manera. això els psicòpates ho fan molt. Un encant molt superficial de primeres, després es veu com són de veritat. La culpabilitat, podríem dir que és una cosa que no està amb ells, perquè són persones que no tenen remordiments, per tant no podríem parlar de culpabilitat, ho Va, deixaríem deixa de fora. costat. No se senten culpables gens. Va. No, si no tenen empatia i no tenen remordiments, culpabilitat No en tampoc. tenen. Molt bé. Addicció al poder. Són sí, persones que busquen molt tenir poder, tenir control sobre els altres, per tant podríem dir que sí. Que si són els caps o responsables de l'organització o en la família, Els encanta. poden tindre el poder i I així abusen d'aquest manipular. poder? I per això, sí, clar, i per això moltes vegades també pretenen escalar fins a puestos que els hi otorguen aquest poder. Precisament per això són els càrrecs d'empresa, polítics, està molt normalitzat en entorns així. Responsabilitat seria una cosa, un tret que no trobaríem amb ells. Si no se senten culpables, tampoc responsables. Exacte. Això ho esquiven. No va con ellos. No Això va ho con ellos. esquiven. No empatia, això sí, que Poc diríem, empàtics. clar, poc empàtics o nul, vull dir, sense empatia. O cap empatia, no? Cap empatia. I No es posen en el teu lloc, els teus sentiments no els importa i no tenen ninguna... I després l'altra paraula que tenim és paciència. No són persones pacients perquè volen el que tenen en el moment, no? Són persones que bueno, no és que no tinguin paciència, és que ho volen tot immediatament. Són persones exigents, són persones també moltes vegades maleducades. Són impulsius, també. Impulsius, també, molt bé, sí. Per tant, aquestes paraules de culpabilitat, paciència i responsabilitat, aquestes dues paraules i aquesta que tenim per aquí, diríem que no. Que no. I ens quedaria el perfil d'esta persona, ens quedaria amb No aquestes empatia, paraules. mentides, manipulació i addicció al poder. Aquestes quatre. No empatia, mentides, manipulació, ho teniu, i addicció al poder. I tindríem un narcisista, psicòpata... Aquí tindríem un psicòpata. Hi ha psicòpata, amb això hi ha psicòpata. En tot això, psicòpata. I una cosa, Elisabet, ara també ens contaràs, perquè jo he sentit també parlar de la paraula sociòpata. No sé si ara després ens contaràs què té que veure en el psicòpata i en la persona narcisista. Doncs mira, fem una cosa. Anem uns minuts a publicitat i en tornar amb Elisabet Clapés parlant de tot això, del psicòpata, del narcisista i del que has dit, sociòpata també? Sociòpata. De seguida, en tota la publicitat, de tot. Vinga. 1 milió de seguidors en les xarxes, 4 llibres publicats. La psicòloga Elisabet Clapés és un fenomen de masses i avui ens visita per ajudar-nos a detectar i esquivar les persones psicòpates narcisistes i tindré una bona salut mental. En Som de Casa, la psicòloga més influent.
7:20 estem de tornada i abans de la publi estàvem xerrant amb Elisabet Clapés, psicòloga, és d'1 milió de seguidors en xarxes, ho saps? Parlant de les personalitats narcisistes psicòpates, molt interessant. Sí, el problema és que hi ha aquests tipus de persones per tot arreu. No penseu que és un lloc concret. Arreu estem envoltats d'aquestes persones. I com detectar-les? Per exemple, no sé, podem començar per diferents àmbits. Jo començaria, Ximo, millor en l'àmbit familiar, per dir alguna cosa. Elisabet. A veure, la família. En la família, quins trets té aquestes persones, què fan, com actuen, perquè detectem que són això. Aquestes persones depèn de quin rol tinguin en la nostra vida. Per exemple, estan els pares. De vegades són pares molt autoritaris, pares que no tenen empatia amb els fills, que només volen que els fills arribin a unes metes. És a dir, jo vull que siguis això, que treguis aquestes notes, que aconsegueixis aquesta meta, perquè jo no ho vaig aconseguir quan era jove i com tu ets una extensió de mi, vull que tinguis una bona imatge perquè la teva imatge repercuteix automàticament sobre la meva. Entonces, aquests trets més narcisistes es veuen molt aquí. També de vegades són mares victimistes, mares que manipulen amb malalties que potser ni tenen, però fan servir aquestes malalties per donar pena, per manipular, per obtenir l'atenció dels seus fills, perquè no se'n vagin de casa. Són sogres molt complicades. Un germà també ho podem veure en germans que demanen diners constantment, que els hi dona igual arruïnar els seus pares, que demanen préstecs a nom dels pares, que roben a la família, que... Tu saps això que quan hi ha una herència, quan es divideix una herència, aquí es veu molt bé, per tema diners. Amb els temes dels diners es veu molt. De fet, jo sempre dic que coneixes a un germà, un familiar, un fill, quan s'ha de repartir l'herència i també quan a la parella quan te divòrcies i coses així. Aquí es veu molt bé quins són els interessos i què prioritzen ells, si els diners i el seu benefici o el vincle que tenen amb tu. I com sabem, Elisabet, que el nostre amic de l'ànima o la nostra amiga de pandilla és una psicòpata? Això és molt complicat, perquè els psicòpates al final que volen poder, control i benefici. Pot ser com a amic, no ho arribem a veure mai. De fet, són persones que de vegades tenen un entorn d'amics normal i que diuen els amics són els que els defenen i diuen no, aquesta persona no, fins i tot són maltractadors dins de la seva relació de parella, però els amics els tapen, perquè com a amic no és un problema, perquè al final no intimes tant com amb un fill, com amb una parella. Per tant, aquí és complicat. I jo d'aquí el que aconsello sempre és mirar molt com tracta les altres persones, com tracta els cambrers, com tracta les persones amb les que treballa, a les parelles, a la seva família, als seus pares, a la gent gran, com tracta altres persones. Busca utilitzar també les persones? Utilitzant a les persones com a una eina per arribar a un punt i no tant com a una persona amb la que volen tenir un vincle. Parlem de la parella, que és una cosa molt íntima i un vincle molt proper i que com detectar-ho, això? Perquè a vegades quan comencen les males relacions o passa el temps, passa alguna cosa i que no detectes què li passa a aquesta persona, però realment és un perfil així. Clar, però és que en la parella, vull dir, no és tan difícil de detectar. De fet, diria que és l'àmbit més fàcil de veure-ho perquè és que són persones que t'absorbeixen fins a un punt que el teu cos crida. No estàs bé, tens ansietat, és una persona que te maltracta psicològicament, que te fa petita, que te té... Bueno, al principi es veu com és mi alma gemela, no? És tot el que vull en la vida, és justament el que jo vull, però el que està fent és estudiar la teva personalitat per acabar sent el que tu vols veure amb ella. Però després, quan te té agafada en les seves xarxes, diguem, en les seves arrels, és quan comença l'abús. I aquí és quan ja t'he dit, no és tan difícil de veure, perquè te fa sentir tan malament que és que no passa desapercebut. Te separarà de la família d'alguna manera, del teu entorn? Bueno, depèn. Si considera el teu entorn una amenaça, sí, però si no, no. És a dir, te separarà d'allò que consideri una amenaça per ell o pel seu vincle. Si sa família no es fica, si sa família no té una relació molt propera, no ho veuran un perill. Una persona gelosa tindria... Gelosa. Part de personalitat narcisista? Pot ser sí, pot ser no. És a dir, serà gelosa en el moment en el que pensi que el seu vincle perilla, el vincle que tant benefici li proporciona, doncs perilla. Aquí serà gelós. Però realment depèn, perquè n'hi ha persones, ja t'he dit, psicòpata, narcisista, sí, però interactuant amb uns trets de personalitat concrets que no és, ha de ser així, i si no és així, això ho explico en el llibre, que si no és així no és, pot ser. És a dir, pot no ser gelós perquè com tampoc té empatia, no té responsabilitat, no té culpa, potser li dona igual. I és una persona que no te presta atenció, que no està mai, que després te fa love bombing, és a dir, estic amb tu molt, però després desaparec,
després torno, després me'n torno a anar, segons m'interessi. Vull dir, potser no és gelós, o potser sí, depèn molt de la persona i de la intenció que n'hi ha de darrere. Quan dic patiment n'hi ha ahí, és que jo pense, n'hi ha molt de patiment. quan tens una persona així al voltant i te n'adones després, no? Dius, quina angúnia, quina cosa. Anem al treball, que també és una part de la vessant del treball, quan tens un company o un cap. Normalment un cap, perquè són persones que aspiren a treballs que els hi otorguen aquest poder i aquesta posició d'autoritat que ells volen, perquè si volen poder, control i dominància, la posició de cap, o ja no de cap, sinó advocats que tenen... És un treball que t'atorga molt de poder. Metges, polítics, en política això està bastant extès, o caps d'empreses, agents de l'autoritat, un policia, un guàrdia civil que té una placa que justifica l'abús de poder que pot acabar portant a cabo, no? Al final és com una manera de... El meu treball justifica tot el que jo soc. Clar. Per això és molt habitual trobar que tenen puestos així. I com a company de treball normalment són persones que roben els treballs d'altres, que pretenen trepitjar el que fan els altres. El típic trepa. Típic trepa, aquesta és la paraula, ja ho has dit, el típic trepa. O la gent també que mai veu bé el que fa l'altre. Això pot ser enveja, pot ser enveja, vull dir, això per això ho explica el llibre, que una persona així no passa desapercebuda. Si només té un tret, pot ser que no ho sigui. I com les podem reduir, apartar, o com podem conviure amb això? Perquè, clar, si és el teu cap i no pots fugir de la feina, però dius, mira, vaig a fer alguna cosa perquè no m'afecte, o no m'afecte tant, o sàpia com reduir-lo. És molt difícil estar a prop d'un psicòpata i que no t'afecti. Vull dir, és molt complicat, clar. El que sempre recomanarem serà posar límits i dir fins aquí, és a dir, tu estàs al meu treball i jo he de coincidir amb tu amb aquest àmbit, però d'aquí no te deix passar. Però, clar, és molt difícil que no t'afecti, perquè és que estem parlant d'una mala persona i si t'has de relacionar amb ella te la menjaràs amb patates. Vull dir, clar, és que no n'hi ha una altra. Estic acobardant-me i tot pensem... Però és important, per tant, conèixer i ser conscients. Que existeixen, no? Que existeixen les persones. I com podem nosaltres fer allí el firewall, saps? El tema de protecció i dir, no, un moment, perquè és el meu jefe, és el meu responsable d'àrea o és el meu company, però posem-li això. Per què dius en el títol tu no eres el problema? Perquè pot ser la personalitat narcisista, es diu personalitat o síndrome o patologia, què seria? El narcisisme és un tret normal. Un tret. És com, ets pessimista, ets molt orgullós, ets narcisista. No passa res. Però quan és malaltís ja... Trastorn de personalitat narcisista. El que passa és que el títol no m'acap tot. Molt bé. Però per què tu no eres el problema? Te fan sentir culpable? Perquè te fan sentir que tu ets el problema. La sensació constantment és de culpa, de pena cap a ells, fins i tot per la manipulació. Hi ha d'aquest perfil més psicopàtic, quan ja n'hi ha molta manipulació darrere. El narcisisme és més aquesta persona que te fa sentir petit, que s'engrandeix a si mateixa, però quan n'hi ha maldat i n'hi ha manipulació ja anem més a la psicopatia, que en el llibre parlo dels dos. I la sensació realment és que tu estàs boja o estàs boig, que tu ets el problema, que ets la histèrica, que tu ets el problema. Aquest títol és per això, perquè tu precisament no ho ets. I t'adones compte que no ho ets en els àmbits de la teva vida, però amb aquesta persona justament sembla que sí. I precisament és per això, perquè no ho ets, sinó que ho és aquesta persona. El llibre és increïble. Estava pensant en el tema de les relacions de parella, quants casos de maltractaments podia haver darrere també. No, n'hi ha molts. El llibre és increïble, Elisabet, explica moltíssimes coses. Has fet un tast, un poquet de tot el que parles, però volem també saber quin és el teu secret a les xarxes. Per què creus que arribes tant a la gent, el que expliques, la gent segueix embadalida? Quin és el teu secret? I gent jove, no? Molta gent jove. Molta gent jove. I què necessita la gent de fer? Necessitem gent com tu que ens expliqui les coses que expliques. Gràcies. Justament ara ho parlava amb la meva companya, que jo crec que no n'hi ha una cosa que diguis el truco, no? Però jo crec que les persones connecten amb les persones i jo les xarxes sempre m'ha mostrat molt natural des del primer dia i ho segueixo fent. I jo crec que connecten amb un ser humà que sí, que té uns coneixements de psicologia perquè ha estudiat la carrera i encara se segueix formant i tot el que tu vulguis, però una persona que encara que és psicòloga t'explica les coses amb un idioma que tu les entens i un idioma amb el que tu connectes i no des de la superioritat moral de jo soc psicòloga, jo vengo a solucionar-te la vida, sinó el jo soc com tu, l'únic que jo sé algunes coses que tu no i te les vinc a explicar amb un idioma que tu les entenguis. Jo crec que el truco és apropar els termes de psicologia, que no entén la gent de peu, del carrer, clar,
però que sí que formen part de la seva vida. Per tant, jo crec que el truco està en te dono explicació a lo que tu vius, té una explicació, no? I no ets només tu, sinó que som tots que ho vivim. I tu no eres el problema, ara que estem tan capficats i preocupats per la salut mental de la gent més jove. Elisabet, gràcies pel treball que fas. Moltíssimes gràcies. Gràcies a Gràcies pel vosaltres. llibre i per contar-nos-ho. Un plaer. Gràcies.